cooperació i us venim a presentar els nous premis de treballs de recerca que diferents alumnes de Caldes de Montbui s'han presentat en aquesta renovada edició de Premis de Treballs de Recerca. Primer de tot, haig d'exposar la presència del senyor alcalde. Esperem que pugui arribar a fer la cloenda. Com sabeu, la seva tasca al Parlament el té més ocupats. Està d'arribar. Ens ha dit que havia sortit, depèn del trànsit, però es podrà venir més aviat o més tard. Segur que serà la cooperació sortit. Llavors, m'agradaria també comentar-vos d'on venen aquests Premis de Treball de Recerca, perquè tenen, diguem, un historial. Des de la regidoria de cooperació els havíem fet conjuntament amb l'entitat local Caldes Solidària. Eren uns premis que eren específics en una categoria molt concreta, o categories molt concretes, que eren de solidaritat, pacifisme, drets humans i ecologisme. L'any passat, conjuntament amb les tres àrees, vam decidir ampliar aquestes categories, ampliar aquests premis i fer-los més amples, més amplis, més genèrics i que abarquessin diferents temàtiques, com per exemple la que hem considerat més important, perquè com que estem a la vila de Caldes de Montbui, doncs hem volgut donar un caràcter una mica més elevat, que és el Premi de Caldes de Montbui, que dotarem amb 300 euros de premi. També hi haurà una categoria de treball social i humanístic, que dotarem amb 200 euros de premi. Hi haurà una categoria de treball científic tecnològic, amb 200 euros de premi. Hi ha un treball també de llibertat dels pobles que ens acompanya un representant de l'Assemblea Nacional Catalana, de l'ANICEF, amb qui hem fet aquest veredicte i que també farà l'entrega del premi, de 200 euros. I l'últim treball és el de solidaritat, ecologisme, pacifisme i drets humans, que també estava previst per 200 euros, però enguany no s'ha presentat cap treball i per tant quedarà desert. Dit això, els guanyadors us demanaria que en la línia del moment tampoc marxeu perquè us donarem un sobre, us acreditarà com a guanyadors, però ens haureu de donar el vostre número de compte per poder cobrar-lo. Tan senzill com això. Així que no marxeu si voleu que el premi es faci a seguir en aquest acte de lliurament dels premis de batxillerat. Disculpeu el retard, he arribat tard. Si de cara a l'edició l'any que ve algú ha un estudi sobre com està a dos llocs diferents al mateix temps, ens referiré a les conclusions perquè a vegades ens faria falta. Bé, no sé ben bé què has dit al principi, però a mi m'agradaria dir que estem molt contents que amb aquesta represa dels treballs de batxillerat, que sabeu que hem estat un any amb un parèntesis que no es van convocar aquests premis, doncs aquesta represa ha tingut molt bona acollida, ha tingut un nombre considerable de treballs i el que és més important, doncs els treballs que han tingut han sigut de molt bona qualitat. A més, abarquen un ventall de temàtiques més ampli que amb les anteriors bases. Els batallons de treballadors forçats de Franco, de Marc Martí, de l'Institut Manel Hugué, que té un premi de 200 euros. Doncs ja pots pujar. Marc. Ens agradaria que la resta de públic ens expliqués un minut del teu treball. Una mica res, per què has decidit, per què a tothom, que hagi guanyat haurà de dir alguna cosa. Per pagar-ho és un minut. Bé, doncs, jo vaig triar el treball perquè m'interessava els campus de concentració nazi, però vaig pensar que era massa extens i vaig estar parlant amb els tests i em van dir que podia enfocar-ho a una temàtica més propera. Llavors, doncs, vaig pensar que com hi havia gent de Caldes que havia estat en la Secretaria de Treballadors, doncs estaria bé poder treballar sobre això. Doncs, vaig estar investigant, vaig llegir les entrevistes que havia fet la memòria històrica, perquè aquests homes ja estan morts, i bueno,
l'Institut Manol Hugué amb un import de 100 euros. El meu treball de recerca és un treball sobre una teràpia alternativa a la psicologia convencional que s'anomena teràpia i està enfocat a cara als nens, és a dir, pretén tractar els nens que necessiten ajuda psicològica, però una branca una mica alternativa i que pot ser millor, però que ara s'està desconeguda. I dins del nostre municipi, que és a qualsevol àmbit, i és el que porta el nom d'aquest treball, d'aquest concurs, i el treball és per turisme termal a Caldes de Montbui, de Judit Montpart, per un import de 300 euros i lliurar el premi al Jordi Soler. Bé, doncs jo vaig triar el meu treball de recerca sobre el turisme a Caldes perquè estava molt interessada en trobar el turisme i també una mica per documentar-me jo mateixa sobre aquest tema en el meu poble perquè m'interessa i de cara al futur també per saber-ho i ara estic estudiant turisme